Som a la 5a Fira del Producte de Proximitat que organitza Capravo, aquí a les comarques de Girona, i és una fira molt important. Són gent que treballa molt bé, i Capravo ho està fent magníficament bé. Gràcies a Capravo estem aquí promocionant els nostres productes, els productes de proximitat. Capravo ens ajuda a que arribi el nostre producte a molts puestos on nosaltres, com a petits productors, no podríem arribar. La complicitat entre la gran superfície, el camp i la petita elaboració. Avui ha sigut una jornada de molt èxit i de molta satisfacció per Capravo. Agraïm la presència d'aquest gairebé 25 productors, perquè és una mostra de la confiança que han depositat en Capravo i és una mostra també de que els clients i els consumidors gaudeixin del seu producte i confien en la manera que ho fan.